I recordin, senyores i senyors diputats, ara mateix, mal que els pesi, a Convergència i Unió no volem entrar a formar part del govern Zapatero. Bé, de fet sí que volem, però no ens deixem. No tenim cap ambició per ser ministres, escolti'm. Home, cap ambició no seria la paraula. Tiembla, Moratinos, voy a por lo tuyo. I ja els puc avançar que aquesta proposta parlamentària votarem que no. O sí. No. O sí. Que no. Que sí, que sí. Marejo. Que sí. Que no, prou. Aquesta coalició em destrossarà l'esquena. Talleu, és bona. Molt bé, bueno, què li ha semblat? Home, divertit. El que passa que no entenc per què fa això. Això jo no ho faig. Com que no? Escolta'm, si ho faig jo també ho fas tu. Home, això que fas ara sí. I te'n diré una altra. Quina? Jo faig això. Ah, sí? Això així és com la girafa. I ara, la llengua no. Sí, home, i ara em diràs que no et poses laca. No, senyor. Va, És el camerino i t'ho dirà. O el meu barber també t'ho dirà. Tu te'n poses de laca? Soler, home, i tant. Aquest senyor no s'acaba d'imitar bé. Se n'ha de buscar un altre. Hem de buscar un altre. Què vols? No, tu no, de veritat. No m'havies avisat que venies. No, però és que ja ens n'anàvem. Li venia de pas i ha passat per aquí. Primer a la Moncloa i després aquí, perquè no m'avises mai del que fas. És que potser em prens pel pito del sereno. Home, però de tot t'he d'avisar. En 24 hores d'antelació i per burofax. Sí, ja ens n'anàvem. Anem. I en Duran Lleida, de veritat també és així? Pensi que ell sol mira el programa. Ah, no, jo d'en Duran estic a partir un pinyó i només em puc dir meravella. Ja. Sí. Soler, espera un moment. No, parlo amb ell, espera. Que vull que sàpigues que si en Mas avui està aquí és perquè jo, com a nou director d'aquest programa, he volgut. Perquè després em diguin sectari. Bueno, i perquè el Zapatero m'ho ha manat. Clar, no. Escolta, si el veus, digue-li que em truqui, perquè li envio SMS i no me'n contesta ni un. Però si no t'ha donat ni el mòbil, com li vols enviar SMS? Si no t'ha donat ni el mòbil, home. Però si no vaig donar jo el seu. No el tens. Vaja, ja li diré. Tu, estic practicant, Mira. Si sabessin que al Moncloa hi va anar aquest, en lloc de jo.